Hola, bona tarda. La roda de premsa d'avui la començarem amb la verbalització d'una valoració de la jornada d'abans d'ahir, del diumenge, que ja hem fet públic, diguéssim, a través d'un comunicat. Bé, d'entrada, pel que fa a la jornada electoral, òbviament la primera lectura que fem nosaltres i que ha fet pràcticament tothom és l'abstenció, que ha disminuït al Principat de Catalunya, però que en general als països catalans continua sent de més del 50% i per tant deixen la contesa electoral europea en uns índexs d'interès ciutadà molt lluny del que seria desitjable per qualsevol contesa electoral. L'abstenció és, diguéssim, i això és, diguéssim, compartit per tothom, però qui guanya en les eleccions europees des de fa força anys i té a veure amb la capacitat que la ciutadania entén que té el Parlament Europeu per decidir un espai institucional que es diu Unió Europea i que bàsicament pren les seves decisions en espais no democràtics com el Banc Central Europeu, la Comissió Europea i el Fons Monetari Internacional, és a dir, la Troika, i que en el Parlament Europeu, diguéssim, no es debaten ni s'aproven ni es regulen les principals matèries que afecten la principal qüestió en debat en la Unió Europea, que és, sobretot en un context de crisi, qui guanya i qui perd, per quines raons i en quines formes. Aquestes no són qüestions que el Parlament Europeu abordi, en tot cas ho poden expressar els seus eurodiputats, però no és l'estament institucional democràtic que té aquesta potestat i per tant entenem nosaltres que va en directa correlació amb l'interès de la ciutadania en aquesta institució. Bé, com sabeu, la CUP no va concórrer en aquestes eleccions per diverses raons, principalment dues, que és de prioritats en els objectius polítics immediats del projecte de la candidatura d'Unitat Popular, que se centra en altres contextos electorals i en altres esdeveniments com el de la consulta a finals d'any, però també per una manca de creença en què justament la participació electoral en una contesa electoral que porta a triar representants en un estament parlamentari que no decideix sobre les principals polítiques que sí es decideixen en el context de la Unió Europea, doncs aquesta convicció també ens va fer finalment no concórrer en aquestes eleccions europees. Dit això, és obvi que hi ha tres qüestions o tres punts en els quals la CUP hi veu elements positius d'aquesta contesa electoral, que òbviament molt pocs partits han centrat en Europa. D'Europa se n'ha parlat molt poc, obvi. Finalment els europarlamentaris no podran decidir sobre les principals polítiques europees, per tant, de què parlar gaire d'Europa? Els debats públics a la televisió, els debats públics en general així ho han demostrat, el baix coneixement sobre les institucions europees i el nivell tan baix de propostes i la pràctica absència d'Europa com a debats. Sobretot s'han basat els debats en aquestes eleccions europees en política interna, en el cas dels partits espanyols de política espanyola, en el cas dels partits catalans entorn a la consulta, és a dir, qüestions internes que poc o molt tangencialment tenen a veure amb com s'està gestionant la crisi des de la Unió Europea. Però hi ha tres aspectes o tres resultats en concret que a nosaltres ens apunten a escenaris que estan canviant. Un és, i vagi les nostres felicitacions per l'eurodiputat aconseguit pels pobles decideixen, per la candidatura d'Euskal Herria Bildu, perquè entenem que després de tants i tants anys d'il·legalització i apartheid polític mereixien tornar a tenir aquella representació política que per la via judicial i policial els hi va ser arrabassada en contra de tot el que estableixen els drets humans i els drets civils i polítics en aquesta suposadament democràtica Unió Europea. I per tant ens alegrem que tornin a tenir allò que se'ls havia pres, que és el seu eurodiputat. També, òbviament, molt destacable la victòria històrica, no es produïa des dels anys 30 al Principat de Catalunya, d'Esquerra Republicana de Catalunya, que òbviament dibuixa un escenari clar de camí cap a la consulta i de canvi de tendència del vot sobiranista d'una dreta que retalla, una dreta que està aprofitant també aquest debat per continuar imposant el seu projecte neoliberal cap a almenys una certa tendència cap a una altra inquietud per part del vot de la centralitat del vot sobiranista. I, òbviament, la sorpresa de la nit electoral, la candidatura
de Podemos, que mostra una tendència clara al conjunt de l'estat espanyol de més i més gent cada dia farta de com s'està gestionant aquesta crisi i de voler revertir l'ordre de prioritats i l'ordre en què s'està solucionant aquesta crisi, que és bàsicament a través de l'espoli social dels mateixos contra la majoria, i el vot de Podemos, diguéssim, d'alguna manera recull i representa, i per tant és una esperança de canvi també a l'estat espanyol en la confrontació de les polítiques de la troika i de les polítiques a casa nostra del bipartidisme i del règim de la transició, és a dir, de l'estat espanyol tal com el coneixem actualment. I a més ens alegrem perquè és una candidatura que respecta el dret a l'autodeterminació del poble català, i en aquest sentit és una novetat en el panorama de l'estat espanyol que obre portes a que puguem exercir, o obre més portes a que puguem exercir el dret a l'autodeterminació del poble català. Pel que fa, òbviament, al resultat del conjunt de forces sobiranistes a Catalunya, aquestes sumen gairebé 2/3. Si ajuntem tothom que respecta en els seus programes, entenc que respecta el dret a decidir, i per tant continua la majoria política, i en aquest cas electoral, a favor de la consulta, i òbviament també ens alegrem que les forces polítiques contràries a la recentralització de l'estat espanyol i contràries a les polítiques neoliberals de la dreta a les Illes i al País Valencià hagin obtingut tan bons resultats en uns terrenys històricament difícils per a aquestes idees i per a aquestes formacions, especialment rellevant l'entrada a l'Europarlament de l'eurodiputat de la Primavera Europea, per tant, de Compromís pel País Valencià, especialment rellevant l'ascens de vots d'Esquerra Republicana a les Illes, i especialment rellevant també l'augment de Podemos en tots dos territoris, el País Valencià i a les Illes. Per tant, un panorama en general als països catalans que bascula cap a l'esquerra, que bascula en el seu conjunt cap al dret a decidir i que bascula cap a la materialització i cristal·lització de la indignació popular en com s'està gestionant l'Estat i com estan els mercats financers gestionant l'economia. I en aquest sentit, doncs, un escenari que apunta a esperances de futur de majors canvis polítics. Òbviament, la nota discordant, la nota negra de la jornada estrictament electoral o de la contesa electoral ve d'altres països europeus que formen part d'aquest projecte anomenat Unió Europea, on la ultradreta està augmentant. Just ara que feia pocs dies que celebràvem l'alliberament dels camps de concentració nazis, doncs torna el nazisme a augmentar a Europa, especialment a països com França o Dinamarca, on ha estat primera força votada, però a molts altres països també està augmentant aquest vot d'ultradreta, clarament xenòfob, clarament racista, clarament autoritari, i per tant que ens fa tenir totes les alertes disparades i totes les pors activades, i especialment simbòlic és l'entrada per primera vegada d'un partit que havia estat il·legalitzat, que degut a les legislacions internes ha pogut tornar a ser legalitzat i que finalment té un eurodiputat a Alemanya, al bressol del nazisme a Europa, que és l'NPD, que és directament el Partit Nacional Socialista reconvertit i modernitzat, i per tant un simbolisme tràgic, funest, que és l'entrada d'aquest eurodiputat a la cambra provinent d'Alemanya. Queda clar, doncs, el mandat sorgit d'aquestes eleccions europees, que són una espècie de macroenquesta de l'estat d'opinió de la població, que van cap a una consulta sobre la independència que s'ha de celebrar sí o sí, un referèndum que s'ha de celebrar sí o sí aquesta tardor, i una demanda creixent a ritmes d'alta velocitat per un canvi de rumb radical en les polítiques econòmiques i en les polítiques socials que facin bàsicament que es canviï la balança entre qui perd i qui guanya en aquesta crisi. Això és la lectura de la contesa electoral de les eleccions europees, però òbviament la jornada electoral o la festa de la democràcia, per dir-ho d'alguna manera, que són sempre unes eleccions, va durar poc la festa, i de seguida vam passar a l'estadi de ressaca amb alguns esdeveniments que s'estan succeint des d'aquell dia.
parlarem del multireferèndum, parlarem de Canvies, parlarem del bloc de Sabadell de la plataforma d'afectats per la hipoteca i la crisi, i parlarem també del que l'FMI fa públic just després de les eleccions europees. Pel que fa al multireferèndum, volem felicitar a tots els organitzadors, 1.500 voluntaris i voluntàries, molta gent treballant els mesos previs, 400 taules instal·lades arreu del territori i més de 50.000 vots recollits en una demostració de força de l'autoorganització ciutadana en un context difícil. Lamentem la prohibició de la Junta Electoral Central i estem convençuts, igual que els organitzadors del multireferèndum, que finalment es demostrarà a través del recurs que hi han presentat que no s'estava incomplint cap de les prerrogatives establertes per una jornada electoral, ni s'estava interrompent cap debat ni cap exercici normalitzat del vot en les eleccions europees a través de la convocatòria i de l'organització d'aquest multireferèndum. I per tant pensem que el recurs interposat finalment guanyarà i s'esclarirà que l'actuació dels Mossos no hauria d'haver tingut lloc. Més de 500 identificats, 10 urnes retirades, centenars d'actes aixecades en un desplegament de Mossos que era absolutament innecessari per una jornada que estava transcorrent en els límits legals establerts, és a dir, a distàncies prudencials de les meses electorals oficials, sense interferir en el debat amb temes que no tenien a veure amb el debat polític o el debat electoral de les europees, i per tant entenem nosaltres dins de la legalitat i que en tot cas va ser il·legalitzat per pressions polítiques. I en aquest sentit lamentem doncs tant la intervenció de Mossos com la decisió de la Junta Electoral i l'acceptació de les pressions polítiques vingudes de determinats partits de dretes. Seguidament, òbviament, parlar del desallotjament de Canvies. En aquests moments s'està procedint al seu enderrocament com a edifici. Hem de fer una petita crònica de com s'acaba amb el que nosaltres entenem que és la destrucció i el trinxament d'un centre social que era emblemàtic del barri, emblemàtic per als moviments socials, emblemàtic per a les associacions del barri, que tenia el suport justament en els dies previs al seu desallotjament de més de 100 entitats del barri, de la pròpia Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona i de diferents partits com Esquerra, com Iniciativa o com la CUP, i que per tant comptava amb una àmplia simpatia. L'ordre política dictada pel districte i pel regidor de districte Jordi Martí, de qui demanem òbviament la dimissió, com ho està fent la CUP de Barcelona i ho estan fent els moviments socials implicats en aquest centre social i en la protesta contra el seu desallotjament, és òbviament la crònica d'un fracàs polític, unes negociacions trencades fa pocs dies en les quals el districte volia imposar una sola manera d'entendre la ciutat i volia imposar les seves pròpies condicions per desallotjar aquell centre social i reconvertir-lo, segons promeses, en algun tipus de centre cívic on es deixés utilitzar algunes habitacions als nombrosos col·lectius que tenien la seu a Canvies i que havien fet durant 17 anys de Canvies un espai, com dic, emblemàtic per als moviments socials i per al barri de Sants. Lamentem profundament aquest desallotjament, aquesta manera d'entendre la ciutat a base de cops de mall i de destrucció d'un capital social, cívic i polític construït durant 17 anys i construït a base de centenars, si no milers, de persones sumant voluntat, sumant moltes hores i sumant molts esforços. És obvi que la promesa del regidor de districte era mentida, ho estem veient avui quan s'està enderrocant el conjunt de l'edifici de Canvies i òbviament no hi havia cap mena d'intenció de reconvertir Canvies en cap espai de més accessibilitat a la resta de la ciutadania, un espai, com hem dit, que rebossava d'activitat cívica i d'activitat social. Respecte als esdeveniments que van passar després, òbviament lamentem profundament els incidents que van afectar una furgoneta de TV3, ens en desmarquem i òbviament hem traslladat la nostra solidaritat als treballadors de TV3 de forma personal per aquest incident del qual òbviament no en formem part. Però també ens preocupa profundament l'actuació histèrica, diríem nosaltres, de Mossos d'Esquadra convertint
a través d'aquesta ordre política del regidor de districte, convertint el barri de Sants en una cacera desenfrenada durant 2 i 3 hores, que va arribar als extrems d'intentar rebentar i intentar entrar la seu del setmanari crític d'informació crítica, La Directa, o amb persecucions sense sentit per carrerons del barri de Sants, quan la manifestació o els seus episodis més violents feia hores que havien acabat i continuaven les persecucions. I en aquest sentit ens preocupa enormement que sigui aquesta la forma d'actuar de Mossos durant hores, convertint el barri de Sants en aquesta cacera desenfrenada contra no se sap qui, perseguint grups de 4 i de 5 persones pel carrer sense gaire sentit. És obvi que la decisió del regidor de districte, molt poc dialogant i molt poc comprensiva amb el que representava Can Vies, han creat una tensió absolutament innecessària i sobrera al barri de Sants, que ens temem que no s'acabi només amb la manifestació d'ahir, sinó que, a més, tensioni el barri durant els propers dies amb més manifestacions i amb més actuacions de protesta per part dels afectats i les afectades i totes les associacions i entitats solidàries amb què comptava el Centre Social Can Vies. Dit això, també ens volem fer esment del bloc de Sabadell, el bloc ocupat ara fa un any per la plataforma d'afectats per la hipoteca i la crisi. Va ser ocupat després de 4 anys de restar buit per allotjar famílies que ja venien de ser desnonades, que és la funció de l'obra social de la plataforma d'afectats per la hipoteca. En el seu moment la jutgessa va decretar que per criteris humanitaris no procedia a desallotjar aquest bloc, mentre en tot cas la immobiliària o el fons que en tenia la propietat hi trobés algun tipus d'utilitat. Les famílies, 146 persones, on hi ha una 60ena de menors, on hi ha persones embarassades, són famílies que venen de ser desnonades i no tenen on anar i per això han recorregut a la plataforma d'afectats per la hipoteca, mentre les famílies no tinguessin un altre lloc on anar a viure i no hi hagués una altra utilitat per l'edifici, no procedia al seu desallotjament. Aquesta mateixa jutgessa acaba de canviar d'opinió i ens consta, no podem certificar ni podem demostrar els conductes pels quals s'ha comunicat això, però ens consta que això deriva d'una reunió de la Fiscalia General de l'Estat amb la banca espanyola ara fa 2 mesos, en la qual s'insta d'una vegada per totes a la Fiscalia General de l'Estat a acabar amb la PA i acabar amb l'obra social La PA i evitar que aquesta es faci forta i es reprodueixi en més llocs. I per tant, això explicaria un canvi sobtat de criteri de la mateixa jutgessa que feia un temps havia decretat que no es podia desallotjar i ara insti al seu desallotjament immediat. Alertem de que hi ha raons absolutament humanitàries en mantenir 146 persones que no tenen on anar, que venen ja de ser desnonades en aquell edifici i que a dia d'avui és encara la plataforma, 5 anys després de la seva creació, és encara la plataforma afectats per la hipoteca i l'obra social de la PA qui garanteix l'últim recurs per allotjar famílies que no tenen on anar, per comptes d'estar-ho fent els poders públics com hauria de ser la seva obligació. I per tant, que en tot cas mereixerien més felicitacions per part del Poder Judicial perquè estan mantenint i garantint drets socials, drets humans, drets bàsics i no pas ordres de desallotjament, Mossos i més desallotjaments. Finalment, també volíem fer esment que, com dèiem, que poc ha durat la festa de la democràcia. Ràpid hem passat a l'estadi de ressaca i al Fons Monetari Internacional, aquell que realment governa les polítiques econòmiques i les polítiques socials i laborals a la Unió Europea, que no és pas al Parlament Europeu, sinó el Fons Monetari Internacional, que no el triem la ciutadania, ha entrat directament en escena fent la seva enèsima proposta de com haurien, i en el que ens temem és que com que el Fons Monetari Internacional sí que té poder de decisió, sí que té poder d'implementació, això es converteix en realitat en els propers mesos a través de mesures estatals, de mesures locals. Ha entrat directament en escena fent les seves propostes de com han de continuar fent-se les reformes. Bàsicament, cal rebaixar més els sous, cal precaritzar més els contractes, cal reequilibrar, diuen en un eufemisme, l'equilibri, diguéssim, entre contractes indefinits i contractes temporals, beneficiant els contractes temporals i precaris. Cal
fer quitances de deute, no de deute públic, sinó quitances de deute privat a empreses que ho necessitin. Cal augmentar l'IVA, per tant, repercutir en els més pobres la càrrega impositiva, i cal reduir encara més l'impost de successions, que és pràcticament ja inexistent. Aquestes són les receptes d'un organisme no triat, però que governa sobre nosaltres, que no estava a debat dins d'aquestes eleccions europees, que acaba d'entrar en escena just passades les europees per no influir, i que recomana bàsicament donar més diners als rics, treure més diners dels treballadors i les treballadores, en una lògica que és bàsicament espectacular, no? Que és que bàsicament és obvi que si anem reduint els salaris, el marge de competitivitat que diuen ells de benefici empresarial sempre serà més gran. Òbviament, si els treballadors deixessin de cobrar, segurament seríem el país més competitiu del món, i en aquesta lògica de primària es mou el Fons Monetari Internacional. Això faria molta gràcia si no fos perquè el Fons Monetari Internacional és qui realment està governant els nostres estats, està governant la nostra economia, està governant les nostres decisions, i aquesta és la seva proposta, el verdader programa de govern de la Unió Europea, sorgit un dia després de que els ciutadans es pronunciessin en aquell altre estament que tampoc decideix, que és el Parlament Europeu. Bé, fins aquí eren els temes... queda un altre tema que volíem parlar, perdoneu. Es tracta de BCN World. Aquest dissabte hi ha manifestació a Salou. Òbviament fem una crida el més fort possible a tota la gent a participar a Salou a les 7 de la tarda, aquest dissabte 31 de maig, en aquesta manifestació contra BCN World. Lamentem profundament que el Consell de Garanties hagi fet només les alertes que ha fet, però igualment amb les alertes que ha fet el Consell de Garanties també lamentem les correccions que el Partit Socialista i Convergència han fet d'aquestes alertes. Bàsicament no són gaire serioses. Allà on diu cal alerta perquè no es protegeixen prou els menors, les esmenes diuen bàsicament protegirem els menors, i allà on diu alerta perquè les requalificacions de terrenys que estan possibilitant fer BCN World potser no són del tot correctes, diu seran correctes. És bàsicament esmenes per sortir del pas d'un acord que ja va venir a la ponència de llei, va venir ja tancat, va ser redactat a porta tancada, acord entre dos partits, i va venir com a proposta tancada, per tant no va passar pel debat ni per l'acord dels altres partits polítics, i òbviament quan arribi a debat aquest dijous al Parlament, com no pot ser d'una altra manera, hi votarem radicalment en contra. Ens sap greu perquè quan el Fons Monetari Internacional diu que cal baixar salaris, que cal precaritzar la feina i els contractes, la reacció de governs com el nostre, com el català, com el de Convergència i Unió, és fer propostes per sortir de la crisi com BCN World, que són automàticament pitjors salaris, pitjors contractes i feines temporals, i per tant la traducció és immediata en macroprojectes com el BCN World. Bé, fins aquí ara sí les coses que us havíem de dir. Si teniu cap pregunta, doncs endavant. Sí, jo tenia un parell de preguntes que més o menys van relacionades. Sobre el tema de les eleccions, volia saber si vosaltres també enteneu que l'augment d'Esquerra en part es deu de que vosaltres no us heu presentat a les eleccions europees, si creieu que hi ha aquest tipus de votant que va cap allà, i també de cara als propers mesos, si us podeu plantejar amb l'anàlisi que has fet al principi de potser anar de bracet amb algun altre tipus de formació, no sé, plataforma que estiguin sorgint ara, no? I com a tercera pregunta, no sé si teniu al cap ja les municipals de Barcelona o les municipals de l'any que ve, en especial la ciutat de Barcelona, si us hi presentareu, quan s'ha de decidir o no això, i si potser obriu la porta també a anar amb altres formacions. Bé, nosaltres les portes a fer fronts amplis, a fer projectes compartits per representar justament l'espai polític que entenem creixent a favor de la independència, a favor d'un canvi de rumb radical de les polítiques econòmiques i que desemboqui en aquest procés sobiranista, en un procés constituent i, per tant, redefinidor de quin és el marc legal en el qual es mou la nostra política i la nostra política econòmica principalment. És obvi que hi treballem i que hi treballem permanentment i ho contemplem de forma permanent tant en properes conteses electorals catalanes com municipals. I amb això crec que resumeixo tot plegat, perquè més enllà d'això no hi ha res més concret que pugui dir. I respecte a Esquerra Republicana, nosaltres entenem que, òbviament, si no ens presentem,
els vots que van votar la CUP, que no són mai de la CUP ni han estat mai de la CUP en el sentit estricte, vull dir, són de cadascuna de les persones que va votar, doncs deuen haver anat, òbviament, a d'altres formacions polítiques, o potser s'han quedat a casa algun d'ells, però deuen haver anat a altres formacions, i és molt probable que algunes de les formacions on hagin anat a parar vots que en les anteriors eleccions van votar la CUP i que són, òbviament, propietat de cadascun dels votants, no propietat de la CUP mai, hagi anat a parar a Esquerra en una contesa electoral justament que no parlava gaire d'altres polítiques concretes, perquè òbviament es presenten en un Parlament Europeu que no té gaires polítiques concretes a fer, sinó que es centrava molt amb el sí a la independència, i que per tant hagi recollit part d'aquest vot és perfectament probable, com segurament ho han recollit altres formacions de les que he anomenat abans. Però més enllà d'això ni tenim cap càlcul ni tampoc ens preocupa en excés, diguéssim, què ha fet la gent que ens va votar a nosaltres en aquestes eleccions europees. Igualment deu ser molt difícil de rastrejar el vot quan nosaltres vam treure un 3% a les últimes eleccions autonòmiques, amb molta participació, però un 3%, i per tant no és una porció del vot total molt significativa que es pugui fàcilment saber on ha anat de forma massiva. No sé si m'he explicat gaire. I en aquesta mateixa línia interpretes com fa el govern que aquests resultats els reforcen? El govern? Sí, bueno, és estrany. Vols dir que com interpretem el que ha dit el govern de que aquests resultats els reforcen? Home, jo entenc que si una cosa reforcen és la convicció popular i majoritària de que el debat sobre la independència de Catalunya és important, és central i cal resoldre'l en un referèndum. Això ara mateix, en un país, en qualsevol altra qüestió no seria tan rellevant, però en la qüestió, o vivint a dins de l'estat espanyol, és una qüestió d'una conflictivitat política de primer ordre en el bon sentit de la paraula, és a dir, és una aposta decidida a la majoria política i social de Catalunya per centrar el debat polític en la independència, per resoldre, a més, aquesta qüestió a través d'un referèndum i fer-ho conscientment de que l'estat espanyol vol impedir-ho, vol prohibir-ho, vol il·legalitzar-ho. I per tant, en aquest sentit, podem entendre que aquesta via del govern es vegi, que també converteix, diguéssim, el govern es vegi reforçada. Però és obvi que Convergència dirà el que pugui per no escenificar que el que ha patit en aquestes europees és una derrota sense pal·liatius, diguéssim, és un enfonsament encara superior a l'esperat i que per tant és un suspens a com està portant sobretot tot allò que té a veure amb les polítiques socials, amb la política econòmica i amb el futur del país, i sobretot en aquest sentit, vull dir, hi ha hagut un suspens generalitzat del govern de Convergència, i nosaltres entenem que vulguin despistar i vulguin dissimular, però nosaltres estaríem profundament preocupats si fóssim membres de Convergència i Unió, és a dir, de tots dos partits. Alguna pregunta més? També en relació a l'avaluació electoral, creieu que la irrupció de la força Podem o Podemos us pot perjudicar de cara a futures eleccions? Mai el fet de fer aflorar més vots d'indignació, més vots per un canvi radical de polítiques, més vots a favor del dret de sí, mai, creiem nosaltres, ens pot perjudicar com a projecte polític. Ens perjudicaran moltes altres coses, diguéssim, però mai el fet de que unes eleccions europees hagin servit per cristal·litzar en més vots, en més sectors de població, en més àrees territorials, etc. Doncs aquest vot que bàsicament entenem nosaltres que és d'indignació, que és per una nova política, que és per un trencament amb la cultura de la transició, que és per un procés constituent, que és pel dret de decidir, vull dir que són per tota una sèrie de qüestions que compartim en el seu, si no en la seva totalitat, en la seva major part, mai jugaran en contra ni molt menys del projecte polític que defensem. Al revés, el reforçaran, l'ampliaran i el faran arribar més lluny. No hi ha cap més pregunta? Doncs moltes gràcies. Adéu-siau.